Benvinguts i benvingudes a la quarta part d'aquesta lectura compartida de Jane Eyre. Hola, Marta. Hola, Mariona. Què tal? Hola! Bé, amb moltes ganes de comentar moltes coses. Però ja hem arribat al final, Mare meva. Mireu, ja ens diuen hola. Ui, que ràpids, hola! Que ràpid. Que ràpid. Puntualíssim, això. Sí, és que hi ha ganes, noies. És que estem comentant al final de Jane Eyre, que és com la traca final ja. És fortíssim. Ja, hem vist per xarxes socials que ens heu deixat comentaris amb molts nervis, amb moltes ganes de parlar d'aquest final, perquè ho hem de reconèixer. Les coses es diuen clarament. La Charlotte Bronte era una reina dels plot twists. I si s'ha de dir, és dir, punt. I del drama. I del drama. Massa. Que dramàtic, Déu meu. Molt heavy. Moltíssim. Així que aquí tenim, sí, els nostres exemplars de Jane Eyre. Ja està, s'ha acabat. S'ha raro, noies. Ja, està raro. O sigui, us envejo tant a vosaltres dues per haver gaudit del meu patiment. O sigui, moro de ganes de llegir això amb algú altre que no ho hagi llegit i veure també les seves teories. És que us deveu haver passat tan bé. No em vaig clavar gairebé ni una, Home, Déu-n'hi-do, Algunes sí, algunes sí. Però Déu meu. Sí. Doncs, Mariona, va, tu en primícia, com has viscut al final? Volem saber-ho. T'ho esperaves? No t'ho esperaves? Ha acabat prou bé, perquè ha acabat com us vaig dir que jo volia en l'últim directe, que es retrobin, és com bé, perfecte. I ara ja estimo més el senyor Rochester, que al principi era com una mica d'amor-odi, no acabava d'entendre el seu tracte amb ella, ara és com, bueno, al final es justifica tot i l'acabes estimant. I això sí, el John l'he odiat moltíssim, O sigui, com 2 capítols centrant-se en ell, insistint en vine amb mi la Índia, era com, noi, para ja. Però és que a més ho deia d'una manera com és superxantatge psicològic això, per dir que no, perquè ho està racionalitzant tant una decisió que és purament sentimental que et sents malament, o sigui, jo en plan estava odiant-lo però dient, és que té raó, jo en aquesta situació no sabria argumentar-li, o sigui, que no, saps? I és com, uau, xaval, que les relacions no és una discussió amb arguments, saps? Aviam, noies, si comencem parlant del St. John, jo no sé què faré, no? Que me caliento. És que m'han encantat els teus àudios d'odi. I jo, ai, no n'hi ha per tant, no? I llavors ho vaig llegir i dic, uai, és que t'entenc tant. És que per això us ho vaig dir a la sessió anterior, perquè jo ja el recordava. Jo ja recordava que el St. John no havia caigut bé, però és que quan ho vaig tornar a llegir, mare meva, és que és el que dius tu, Marta, li fa un xantatge psicològic tan bèstia. Avui el St. John és aquell amic, aquella parella que et fa sentir malament amb tu mateix, que vol que canvis per ser la persona que ell vol que siguis, o ella vol que siguis, i que, a més, és molt fanàtic. El St. John és molt fanàtic. A mi em fa por, el St. John. Sí. Molt mal rotllo, però Molt. Tenim sort de que hagi decidit fer el bé i que aquest fanatisme l'hagi dedicat a una missió que ell considera justa i que, per sort, està ajudant als més necessitats, però imagineu-vos que se li fica entre cella i cella qualsevol altra cosa. És que la pròpia gent ho diu. No li importa ni que li supliquis, que li demanis pietat. Ell creu que allò que està fent és correcte i ho seguirà fins a les últimes conseqüències. I això és un fanatisme molt perillós. És superxungo. Molt. Sí, jo he de reconèixer que no me recordava exactament d'això. Sí que recordava que marxava fora de missioner, però no recordava el xantatge que li feia la gent. I ha sigut com, vale, ara entenc perquè l'altre dia la Misha va dir que l'odiava tant i pensant, a veure, tampoc està per tant. Vull dir, és més o menys mono, pobrissó, no sé què, però, mare meva, és que... em posava nerviosa, saps allò que estàs llegint i tanques el llibre en plan de... Para, tio, saps? Totalment. I crec que la pel·lícula ho han fet superbé, també. L'actor que el representa crea molt aquesta sensació de quina persona més rara està pirat. Vols dir l'adaptació del 2011? Sí, mira la del 2011, al final. La sèrie encara no. Doncs mira què et diré. A mi el St. John m'ha caigut millor la pel·lícula que el llibre, perquè la pel·lícula és com, d'acord, és un... No sé, es deixa com entreveure que realment s'enamora una mica de la Jane. A mi em dóna aquesta sensació, que és com més humil. Crec que el problema amb la pel·lícula és que canvien la cronologia de la història. I clar, tu comences a la pel·lícula que et presenten la Jane
vivint ja amb el Sant John i les seves germanes. I clar, potser per això al principi és com que empatitzes més amb ells perquè dius, hi haurà alguna història entre ells dos. I llavors és com que el veus diferent. En canvi, en el llibre, com que fins al final no passa i ja saps tota la història amb el Rochester i tal, crec que això és una mica el que no m'ha agradat de la pel·lícula. Doncs a mi sí. A mi, quan vaig veure la pel·lícula, em va semblar molt enginyós que comencin pel final i et vagin fent flashbacks de com ha arribat la Jane fins al punt d'estar a punt de morir i que la salvin. I a mi això em va semblar molt intel·ligent. Això funciona bé. El que no m'ha agradat és això que... Vull dir, m'ha agradat i no m'ha agradat. Perquè, clar, el fet que comenci amb el Sant John crea aquesta sensació de que la primera persona que ha conegut és el Sant John. No sé si m'explico. Saps? Sí. No sé, una sensació estranya a l'inici. Però sí, em va agradar. Vale. Perdó. Jo no l'he vist. No ho digues. No tinc el temps. No l'has vista, vale. No pateixis. Si algú sí que l'ha vist, ja ho sabeu, En aquesta sessió comentarem final, més adaptacions, i si heu vist alguna, perquè ja ho vam comentar-ho, que s'han fet adaptacions gairebé a cada dècada de la Jane Eyre. Jo ara us he preparat un mix d'unes escenes de l'escena final, amb diverses adaptacions, ara us l'ensenyaré, però si heu vist alguna d'aquestes, comenteu-les, quines us han agradat més, quines ens recomaneu, quines voldríeu que veiéssim nosaltres, i, vaja, no pateixis, no pateixis. Però, a més, una cosa, ja que s'ha introduït el tema de l'adaptació del 2011 i la relació que té la gent amb el St. John, us heu fixat que jo estava esperant i dic, no hi ha el plot twist de que són cosins. Ja, jo també em va decebre això perquè dic, ara ho dirà, i no ho acaba de dir mai. Jo crec que ho fan per introduir més això, que el St. John es penja de la Jane. Jo crec que ho volen introduir més que realment, a la seva manera, s'enamora. I no sé, era més cookie, a la pel·li és més cookie el St. John. I no trobeu que el fet que al final s'hagi casat amb el senyor Rochester i no hagi anat de missió i s'hagi hagut de quedar cuidant el senyor Rochester sense una mà i cec, també és com un tipus de... Perdó, estic fent molt soroll, crec. Que també és com la missió en comptes de fer-la l'Índia aquí i com li acaba perdonant com si diguéssim Déu o la seva missió de la vida recuperant al senyor Rochester la vista. O sigui, jo ho he vist molt com en aquest sentit. En plan, no te'n vas a la Índia, sinó que la teva missió cristiana està aquí, que és cuidant d'un malalt, que és el que faries a la Índia, i al final, per la teva bona voluntat, acabes... No sé. Què en penseu? Jo també ho vaig pensar una mica pel to que ella diu, no? De et cuidaré, i vaig dir, això és com molt aquesta idea cristiana que ella va transmetent tota l'estona, no? Tu em vas dir que m'estimaves i que em cuidaries i que em donaries estabilitat i diners, ara sóc jo qui et cuido a tu la teva salut, una miqueta. Però també crec que és perquè ella l'estima tant que al final diu, m'és igual, passi el que passi, jo et segueixo estimant igual, saps? Per molt que t'hagis quedat sec. Sí, de fet, hi ha un fragment que a mi, un dels fragments que m'encanta, perquè a mi al final m'encanta, és la meva part preferida de Jane Eyre, ja està, ja ho he dit, jo he rellegit la conversa final, les converses entre la gent i el senyor Rochester moltes vegades, m'agrada molt la conversa final, la trobo superenginyosa. És preciosa aquella conversa. I una cosa que m'agrada molt, que lligant amb això que has dit tu, Mariona, és que ella diu, el senyor Rochester diu, si tu et vols quedar aquí perquè t'agrada fer sacrificis i ets bona cristiana i vols ajudar-me, ella diu, mira, només que una vegada hi hagi fet algun sacrifici, poder estar amb tu per mi no ho és. És una recompensa de totes les coses bones que hagi pogut fer jo a la meva vida. Vull dir, ella mateixa ho diu que no ho veu com una missió ni com un sacrifici, sinó que és poder estar al costat d'algú que l'estima, que això és una cosa que no ha pogut tenir mai a la vida i és com el seu somni. Ja, això és veritat. Bueno, la gent i ell també, perquè ell també quina vida que ha tingut. Que al final ho anem descobrint i és com pobre home, o sigui que acull la d'ell, cuida la seva dona per molt que estigui boja, la intenta salvar per molt que ella crema la casa i que es vol suïcidar, o sigui que ell fa tot el possible per ajudar tothom que té al seu voltant, saps? I és això, que al final un es troba amb l'altre i els dos es fan feliços i s'ajuden. Això és molt maco. És que, un moment, lo dramàtica, o sigui, ara que has comentat lo de l'incendi, lo dramàtica que és la Charlotte, quan descriu. Diu, quan vaig veure la casa em va passar el mateix que quan un enamorat veu a la seva enamorada tranquil·lament dormint en un bosc rodejada de flors i de sobte veu que està morta. I penso, és que mare meva. Superdramàtica. Too much, mare meva. No, i els ensurts que et dona d'amor, a mi, en la pel·lícula no surt la del 2011, però quan ella torna i veu que la casa està cremada
i llavors se'n van al poble del costat, no? Crec en un bar, i és l'home del bar que li explica. Diu, no, és que el senyor Rochester va morir, i ella es queda com, què? I jo, què? Em vaig tancar el llibre i dic, no, sisplau, o sigui, no pot acabar així. I llavors, tot just a sota ja ho diu, no? Diu, però el fill, i llavors explica la història del senyor Rochester que hem conegut nosaltres, saps? I diu, sisplau, per què fas aquestes coses? Sí, et fa patir fins a l'últim minut, la Charlotte. Mare meva, sí. Jo recordo, bueno, jo quasi no recordo com vaig reaccionar la primera vegada que vaig llegir al final, però segur que em devia impactar molt. Que no t'esperes que tota la mansió estigui cremada, que el senyor Rochester s'hagi quedat sense un ull, no hi veu de l'altre, sense un braç. Que això hi ha algunes adaptacions que ho han inclòs o no ho han inclòs, no? De que no li falti també una mà. I dius, mare meva, com pot ser? És que fins al final, fins al final et fa patir aquesta dona. Fa patir. Però ens agraden els finals feliços, ens encanten. Sí. Però trobo preciós. Jo pell de gallina quan diu que ells estan junts, prop de la llar de foc, i cada cop ell li diu que portes un collaret i un vestit. Sí. I de cop comença a veure. Sí, el recuperar les ganes de viure fa que també el seu cos vulgui viure i això el porta a millorar, no? Com bé has dit tu, Marta. És com una mica recompensa, no? Sí, tenen com a mínim, després de tot el que han passat, poder estar junts és com la recompensa per totes les coses, els sacrificis que han fet i la Charlotte és un final feliç. Això, per això, l'adaptació del 2011 no surt. Simplement es veu que ells dos s'acaben casant o acaben vivint junts, no? Però no surt això que ell torna a veure-hi. Sí, a l'adaptació del 2011 és el que et vaig dir, és molt frustrant al final, perquè justament quan dius ara venen totes les converses interessants, ara ve el veure que tenen fills, es casen, no sé què, i s'acaba. No pot ser, no pot ser. Ja està. I hi ha l'escena d'ells dos sota aquell arbre, no?, que diuen, et vols casar amb mi? Sí, ens casem, i ja està. Sí. És que allò de l'arbre és heavy. Sí, això que diu. Els comentaris, sí. Diu, hi ha una novel·la que explica la relació entre la Berta Mason i el senyor Rochester abans de Jane Eyre. What? En sèrio? Ens encanta. Jo vull llegir. Com es diu? Com es diu? Explica'ns-ho. Que fort. Sí. Ens encanten aquestes coses. Es diu? Aviam, Ample mar dels Sargassos, i la va escriure l'escriptor de la Dominica Jen Rees. Ens apuntem perquè jo ni idea, no ho coneixia. Oh. Un clàssic de literatura postcolonial. Moltes gràcies. Hola, que guai. Diu que no la llegia. Bueno, però per mi és bona nota. Sí. Perfecte. Ha de ser molt curiós, per això. Una novel·la sobre la història dels dos, realment. D'aquests 4 anys, no? Són 4 anys que ell intenta cuidar-la i diu no l'enviaré en un manicomi, sinó que la cuidaré jo. Sí, des del moment en què, és que jo ho repeteixo, és molt fort, el pare i el germà del senyor Rochester l'emboliquen per casar-se amb una senyora que saben que no està bé. I això... No es fa, és molt lleig, és molt lleig. Molt lleig. I tornant a la conversa final entre el senyor Rochester i la gent, us heu fixat que és molt fort, que està molt ben lligat, perquè crec que a la segona sessió vam estar parlant sobre tot el xantatge que li fa el senyor Rochester, xantatge, la posa gelosa a la Jane amb la Blanche Ingram i al final és la Jane la que el posa gelosa amb el St. John. O sigui, m'encanta. M'encanta com li retorna. Que li va dient, sí, és que és molt guapo, és ros, l'hem plantat, ulls blaus, i ell, pues ja te'n pots anar, no, què hi fas aquí amb mi? I li diu, és que estic molt còmoda aquí sentada. És que és una crac. Jo aquella conversa me la imagino amb una tensió tan heavy, en plan que és com m'encanta. També us he de dir, a mi em fan això i zero gràcia, també. O sigui, a mi m'intenten posar gelosa amb una altra mentre estem aquí asseguts en el bosc i la teva falda, no sé què, i et dic, a veure, xaval, espavila una mica. Però bueno, ens ha encantat llegir-ho, ens ha encantat. Però s'entén perquè la gent... com broma, jo crec, no? Com així... I la pròpia gent, ella reconeix, se'n dona compte que la gelosia el treu de la melancolia en la que està. Ella mateixa diu, ho faré com una estratègia perquè no estigui tan trist i se senti tan desgraciat. Llavors com li pica i li torna aquesta supèrbia, no?, a la seva personalitat més intensa i el fa tornar a ser ell d'alguna manera. I jo crec que ho fa expressament per això. No, ella mateixa ho diu, prefereixo que sentis gelosia que no tristesa o així.
Exacte. Ai, que final tan bonic, ens encanta. M'encanta. A més, no paro de sentir com al meu cap la cançó aquesta de Ginestar que han tret ara, la de l'Eva i la Jana, que diu, perquè hi ha algunes històries que tenen un final feliç i jo, ai, Gené, tota l'estona cantant mentalment aquest fragment, en plan, m'encanta. Ara se m'enganxarà, No la podràs deixar d'escoltar. T'ho juro. És que està per tot arreu. Sí. Des de Sant Jordi que no paro de sentir-la. Obres Instagram, TikTok i tot arreu està. Vale. Sí. Hem de gravar. Quan ens veiem. Fet. Jo us llenço una pregunta. Creieu que la relació entre la gent i el Rochester serà més equilibrada i més sana ara que quan el senyor Rochester tenia totes les seves capacitats? Complicada pregunta. Hola. Més que totes les capacitats, jo crec que serà més sana per tot el que han viscut i per tot el temps que han estat separats. Sí. No? Crec d'haver-se trobat a faltar tot aquest temps les ganes d'estar junts, de final retrobar-se i saber que estan fets un per l'altre i que es necessiten i s'estimen. Crec que serà més per això. Estic d'acord. Jo també ho dic perquè el fet de que el senyor Rochester, que una cosa que el que ens va tirar a les tres una mica cap enrere l'anterior sessió, era que fos tan arrogant, que volgués controlar tant... Potser perquè és la seva única manera d'estimar, perquè totes les amistats que ha tingut, l'única manera que ell ha sabut mostrar el seu amor era, doncs, comprant-hi coses, amb tots els diners, amb totes les joies, amb tot, no? I controlar-les una mica i sent com sobreprotector amb elles, però quan passa tot això i ell mateix ho diu, me'n dono compte que al final els diners, les joies no serveixen de res. El més important és això, és el ser honest, ser sincer amb la persona que estimes, cuidar-la, tal. I jo crec que el fet de que no sigui tan sobreprotector, tan arrogant, que el fet de que s'hagi quedat cec, li falti una mà, el fa ser més humil, fa que la gent pugui encaixar millor amb ell. Perquè és com ell no la deixava amb ella, que el cuidés, ni que ell volia sobreprotegir-la. I ara és la gent la que realment pot tenir una relació més equilibrada amb ell. Sabeu què vull dir? Sí. Es poden complementar millor. Sí. I crec que això també té molta relació amb l'època. Vull dir que hem de llegir el llibre pensant que era una època on l'home tenia doncs, més poder sobre la dona i era ell qui es casava i qui li donava una vida estable a la dona. Ara també els comentaris ho deien, no? Sí, però ara, de fet, és el contrari, perquè la Jane, com que rep l'herència i tal, es converteix en una dona independent i, de fet, és perquè el senyor Rochester que s'hi ho ha perdut tot, entre la casa, tal. Vull dir, sí, podrà viure una vida modesta, però no té... I, en canvi, és la Jane la que pot el salva, el cuida, l'ajuda, no? És com té més... Com que, sí, s'intercanvien els rols. Ai, que maco. És quan diu, quan li vaig donar el primer fill, no sé què, i jo, ai, que formar una família, que bonic, per favor. Sí, és que ho deixen així com de cop i volta i tu, que ja tenen fills. A més diu, el seu primer, això vol dir que n'hi ha més. Sí, per això està en plan de que bonic. Baby fever de sobte, saps? Totalment. Ai. I de fet, us volia... Porto un vídeo que jo us ho vaig estar dient pel grup, no sé si ho vau poder fer, però jo per si de cas us ho porto aquí. I és que el que dèiem, al final de l'adaptació del 2011, a mi se'm queda una miqueta curta. Volem saber més. I en canvi, la de l'adaptació de la BBC, que jo he anat veient alguns fragments, té un final tan bonic. A més, i us volia, l'he resumit en un minut i us el volia ensenyar que el poguéssim veure totes en directe, si us sembla. I, de fet, hi ha dues escenes. Al final està format per dues escenes. Aquesta que us ensenyaré i després hi ha una altra que també se'ls veu a tots ja casats amb els nens, que es fan com un quadre tots junts, van a pintar un quadre tots junts. I és molt maco. Però, clar, al YouTube no sortia i només surt l'escena anterior, que també és molt cookie, i us la vull posar. L'han versionat, no és exactament el mateix final del llibre, però és molt, molt, molt cookie. La voleu veure? Sí? Sí. L'actriu que la fa és la de la Matria Oscura? Crec. Ai, doncs no ho sé. Bueno, ara ho veurem, a veure.
Ai, noies, m'agrada molt aquesta adaptació, sí, l'haig de veure. Però què és això, mare meva? M'agrada perquè hi ha molta més passió, el del 2011 és com més fred tot. Oh, que maco. L'haig de veure. Aquesta actriu és que m'encanta, actua superbé. Jo no sabia que havia fet Jane Eyre. Jo la coneixia d'això de la matèria oscura, que he vist que la Black Damselfly també la coneixia. Sí, que diu sí que l'és. Jo la coneixia d'això de la matèria oscura i ara d'una pel·lícula que han fet nova, que és l'adaptació d'una obra de teatre que parla sobre el Tractat d'Oslo, que també ho fa ella. I que crec que per això ha guanyat com un Globo d'Or, no sé, va guanyar un premi com molt important, no sé quin és, i dic, jo és que no la coneixia. I que hagi fet Jane Eyre i tot, o sigui, l'haig de veure. M'encanta. És brutal aquesta escena, m'ha encantat. O sigui... Ai, que bonic, noies, quines ganes d'estar enamorada, de veritat. Quants capítols són? Són 4, crec que són 4. Vam fer 4 parts, igual que nosaltres. És curt. Ostres. Vam fer 4 parts. Crec que cadascun és una hora. 4 Vale. parts d'una hora cadascuna. Una minissèrie. Sí, correcte. El que és que hi ha un detall que a mi m'agrada molt al llibre, que aquí l'han versionat quan ell diu Jane, vull una dona. Però en el llibre, quan ell li diu Jane, ella li diu, senyor, es vol casar? I diu, sí, que és alguna novetat, que et ve de nou. Ja t'ho vaig dir que em volia casar amb tu, no? Ja com aquesta és veritat. ironia. Sí. És una mica més hot, aquesta cosa que han fet a la BBC. En plan, vull dormir amb tu cada nit al meu llit i si passa tot el dia, no sé què, després allà passons i coses i és com... Una mica com al final d'Una habitació amb pistes, també, que dius... Sí. Corta. Sí, molt cuqui. Per això, jo, personalment, hi ha coses que m'han agradat de l'adaptació del 2011, però hi ha altres veus que he vist que m'han agradat d'aquesta de la BBC i viceversa. A mi, per exemple, com mostra a la dona del senyor Rochester, a del 2011, trobo que és de les més acurades. Perquè hi ha altres adaptacions que la mostren com una senyora així molt arreglada, molt pulcra, com sembli que no li passi res, una mica autista o que no... I ja està. Però aquí sí que mostra una mica més tota la seva agressivitat, com ella la descriu, de que és... No, a mi molt, la del 2011 m'ha agradat molt, exacte. Sí, així amb el cabell com tot llarg, despentinat, sí. Sí, però també us vaig passar pel grup unes quantes escenes eliminades que van treure de la versió del 2011 que jo crec que li afegeix moltíssim a la pel·lícula. No sé per què les van eliminar. L'escena en la que, per exemple, el senyor Rochester explica tota la història de l'Adele, de per què, de tota l'aventura que va tenir amb la seva mare i tot. Perquè, clar, si no, sense aquella escena és com, vale, la tinc i què? T'ho anava a dir. Clar, és que això no ho saps. Sí, perquè jo la pel·lícula la vaig veure el divendres a casa, perquè sempre mirem una pel·lícula, fem pizza i pel·lícula. I els vaig dir, posem Jane Eyre, que l'hem de comentar diumenge i així també la veieu i sabeu de què parlem diumenge. I va venir un moment que els vaig dir, que haig de posar pausa i us explico l'Adele i els hi vaig explicar, perquè dic, és que no surt i necessito dir-vos-ho. I jo vaig trobar a faltar. I també al final, no se sap res més de l'Adele. En el llibre, ella li diu, no, que, ella ens descriu que va a l'escola, veu que és una escola que no la tracten gaire bé, com ella li va passar de petita, i la porten a una millor escola. Això en la pel·lícula ja no se'n parla més de la nena i dius... Ho he trobat a faltar també, és cert. Exacte. I s'eliminen molts personatges secundaris. No surt ni la senyoreta Temper, ni la Rosamond, ni... Vull dir, moltes persones que dius, home, aquí falta, no? Aquí falta. Sí. Tot i que m'agrada molt més la senyora Fairfax de la pel·lícula que a la del llibre. Perquè mostra com que es preocupa per la Jane i que la sent com una filla per ella. Sí, això és veritat. Sobretot a l'escena que li diu, no?, que s'ha cremat la casa, se la troba allà enmig de la casa cremada, i li diu, si m'ho haguessis dit, jo tenia estalvi, te'ls hauria donat, i dius, uah, que mona aquesta dona. Sí. En el llibre no es veu tant, és veritat. L'hauràs de veure, en sèrio, és preciosa. Ara que ja estàs a finals... Sí. I no hi ha les... Digues, Marta. No, ara que no hi ha spoiler, sí. I tampoc surt, em frustra molt, ni l'escena tan divertida del senyor Rochester disfressat de gitana, ni l'escena... Ai, que divertida aquella escena. Ai, no me l'havien recordat, és veritat. Ni tampoc l'escena del vel, quan la Berta li trenca el vel a la Jane. Que aquesta és una escena que van gravar i la van eliminar. I dius, per què? Per què? A la sèrie tampoc surt, a la de la BBC? Crec que sí, a la de la BBC sí. Sí que surt. Està bé tenir diferents adaptacions perquè el que no hi ha una i és en l'altra. Mira, a veure si en fan una de nova. Estaria bé.
Salut. Salut, Marc. @Netflix. Exacte. O Filmin o HBO, el que sigui, però volem pel·lícula el 2022. Sí, és que és això, és una barreja de totes. Hi ha coses que m'agraden de cada una d'elles i jo faria com un Frankenstein de les diverses adaptacions. M'ha agradat això. Què no vas a dir? Perdona, Marta, era que t'hem tallat. No, tranqui, no me'n recordo. Devia ser una mentida, com diuen. Se m'ha anat. Perfecte. I, de fet, us volia comentar una cosa, i és que hi ha aquest 2021, una novetat d'edicions Cal·lígraf és aquest llibre que es diu Roses de seda, d'Amor Pomareda, que és una noia de 22 anys, mira, de 22 anys, que està estudiant encara a la universitat, i que ha publicat aquest recull de relats breus sobre diverses dones de la història i la literatura que han sigut injustament invisibilitzades o que han inspirat a artistes masculins però que han passat totalment desapercebudes. I una de les persones que diu qui s'amaga darrere de, i un d'aquests relats està dedicat a Jane Eyre. Ala, que guai! Wow. Vaig a ficar-m'ho a to read al Goodreads. Sí. Són relats super poètics, molt intensos, molt d'art acadèmia. Jo crec que t'agradarà, Marta. L'hem de llegir, Marta. Just l'estic llegint. Hi ha un fragment que, clar, diguéssim, qui hi ha darrere de la Jane Eyre és la pròpia Charlotte Bronte, perquè la pròpia Charlotte va viure una història una mica semblant a la de la Jane Eyre, que de fet diuen que és molt més autobiogràfica, potser Villette o El professor, que no pas Jane Eyre, però que també va viure una història d'amor que, però en el seu cas no va ser correspost mai. I això sempre és una cosa que no... Ho va intentar, el seu final feliç era Jane Eyre. I us llegeixo un fragment. Us llegeixo un fragment breu, perquè el relat és més llarg, però explica, diu, ens parla d'aquest amor que només vaig poder expressar a través de les epístoles. Diu, escrivia i us vaig escriure durant anys. Això ho parla la Charlotte. Patint, com el dolor d'un part imminent que mai es podrà portar a terme. Mai vaig desitjar una relació distant i platònica. Volia estimar, i mentre m'aclamaven pel triomf de Jane Eyre, plorava pel fet de no poder abastar mai el seu final feliç. Vaig donar a aquell personatge la vida que jo mai tindríem. Vos fóreu el primer per qui les meves puerils fantasies sobre l'amor ideal s'inflamaren. George Smith, el meu editor atractiu i carismàtic, fou el següent. Ell renovà les esperances perdudes, però vos m'havia obert en canal i m'havia arrencat la voluntat que havia tingut quan ens vam conèixer. Estava disposada jo, una dona que ja havia passat els 30 anys, cada cop menys atractiva i que portava la creu d'una gran decepció a tornar a jugar amb foc? Les campanes de la parròquia del meu pare sonaren un dia pel meu casament. El curs del riu canvià de manera més favorable que quan era més jove. El meu marit, Arthur Nichols es deia, era pastor, com el meu pare. No hi havia entre nosaltres l'amor passional que en la meva joventut desitjava. Jane Eyre se l'emportà. Amb ell vaig trobar la comoditat d'una agradable companyia. Estava contenta. I ara, estirada sobre el meu llit blanc, aquell riu al curs del qual canviava el rumb del meu destí, s'ha convertit en un dels 4 rius que governen els inferns, carmer emmalaltit. Soc dèbil i se'm tanquen els ulls. Abandonaré el món real. Només romandrà el món que he escrit, aquell on he volgut viure sempre. Abandonaré el món real agafant de la mà la criatura que porto dins. L'amor per mi fou el dolor d'un part que no es produí mai. Passarà el mateix amb el fill que mai em naixerà. Estimat mestre, jo sóc Jane Eyre i vos, el senyor Rochester. Vos fóreu el meu heroi byronià. Desitjo que se sàpiga que darrere el mirall on Jane Eyre enamorada es mirava somrient s'hi amaga Charlotte Bronte, l'autora que la va crear. Darrere el mirall de Jane hi ha Charlotte, una dona intel·ligent i passional que estima amb fervor el seu professor de francès, Constantin Eyre. Mare meva, mare meva, mare meva. Què és això, Misha, per favor? O sigui, m'has creat una necessitat molt heavy. Molt, molt. Pell de gallina que ben escrit, o sigui, m'encanta. Sí. O sigui, realment la Charlotte al final es va acabar casant una miqueta per... Es va casar amb el St. John, us en doneu? Al final ell es va casar amb el St. John. Aquesta relació així més estable i crec que tot just un any després
va morir. El que no sabia és que a sobre va morir embarassada. Quina, la veritat, que trist. Ai. Uai, és molt fort, Que dramàtic tot plegat, mare meva. I molt bonic això, que escrigui, no, que faci de la ficció la vida que hauria volgut tenir. Ja que no la puc tenir, doncs l'escric. I somio en això. L'altre dia estava estudiant per una assignatura també i ens van fer llegir un text que en un moment citava com a una autora, que no me'n recordo qui era, però venia a dir alguna cosa així com si jo en els meus personatges creo les possibilitats del jo que no he arribat a ser mai. En plan, cada personatge que tinc és un possible jo, en plan, i és com, ai, quina paneta de sobte, en plan, no sé. Jo crec que les grans obres de la literatura són justament això, com somnis frustrats, no? Jo què sé, Shakespeare mateix, Romeu i Juliet, jo què sé, segur. Sí, és com super sad, en veritat, tu penses i dius... O sigui, té una part bonica perquè tu després ho pots gaudir, però té aquesta part de... tu estàs creant una cosa que saps que mai aconseguiràs com partint de tu mateix i és com, uau, que heavy. Pobra Charlotte. Però clar, dius, potser si hagués aconseguit casar-se amb el senyor Rochester de debò, no hauria acabat escrivint aquesta gran obra i no l'hauríem pogut llegir, compartir i disfrutar. Llavors és com... No sé què prefereixo. Ja. Totalment d'acord. Però, en fi, és això, sempre ens quedarà, ella mateixa ho diu, no?, a través de l'amor Pomereda. Ella va poder viure aquest final feliç a través dels seus llibres i ens va donar esperança, no? I és el que m'agrada, que tot i les coses dolentes que li passen a la Jane, al final té una recompensa i al final ho passa molt malament, però hi ha llum al final del túnel i hi ha aquesta esperança en la qual ella hi creia i per mi és el més important. I el poder de l'amor. I és allò que deien, no? Val més haver estimat i perdut que mai haver estimat. Totalment. I també partidària dels finals feliços en la ficció. Ja ho vaig dir l'altre dia, però... Totalment. És això, vull dir, en la vida... Exacte, en la vida ja passen aquestes coses. La pobra es va acabar casant amb el Sant John, doncs almenys que en la ficció tinguem finals feliços, com fa la Jane Austen també. Ai, sí. Ai, la Jane. Les Janes. Totalment. Doncs, noies, de veritat, m'ha encantat poder llegir aquest llibre amb vosaltres, poder-lo rellegir. L'he gaudit moltíssim, excepte aquests 2 capítols del St. John, que estic de permanent, se'm van fer eterns. Jo els tallaria. Sí. Fora, arrencats. Sí. Allò, no, ens serveixen, són capítols per demostrar què és allò que no hem d'aspirar en una relació, relacions tòxiques. Això no, del St. John no. Red flag. Totalment. Exacte. Però m'ho he passat molt bé, l'he devorat, no recordo... Se m'ha passat volant, volant. Sí. A mi se m'ha passat volant també, sí. Sant Joan cancel·lat, totalment. Jo aquí, sí. Totalment. Ai, doncs jo l'he gaudit molt, i és això, és superràpid, i haver-lo comentat amb vosaltres, que ja l'havíeu llegit, ha sigut molt dur. Sí, i dur per nosaltres perquè ja ho veus, Mariona. Jo no sé com heu aguantat, Hi havia coses que no podíem dir-te, jo tenia ganes de dir sí, i quan la Jane el torna a trobar, i el senyor Rochester... I el de la pel·lícula una miqueta. La metàfora de l'arbre, que es trenca, però que després queda les arrels, i que després floreixen flors al costat de les arrels de l'arbre trencat, que és una gran metàfora de la seva relació, és com... I vosaltres hauríem fixeu-vos amb la Grace Poole, fixa't amb l'arbre. I jo, vale, però per què? No sé. Ara ho entenc. Important. Sí, que això és que això és una altra cosa que a la pel·lícula, si us hi fixeu, quasi no surt la Grace Poole. I trobo que volen construeixen una ambientació de terror, Déu-n'hi-do, Hi ha moments que em vaig espantar, em van donar algun susto, Un bot, sí. Però, en canvi, el misteri de qui està, de qui és el fantasma o qui és la persona, no està tan ben treballat com en el llibre. I més, clar, com que quasi no surt la Grace Poole, sí, la Dèlia un moment que diu sí, diuen que hi ha un fantasma d'una dona amb cabell negre que vaga. Dic, home, senyora, no faci spoiler. Nena, no calla, no? Sí. No està tan ben treballat, jo crec. Sí, això és veritat. Però sí que la fan molt fosca, molt tètrica, la pel·lícula, quan ella corre pel camp, que escapa i plou i és tot molt fosc. Ai, no puc, amb el senyor Rochester que surt allà a la finestra cridant el seu nom. No puc! Jane!
I no hem parlat del punt sobrenatural que afegeix la Charlotte, de per què la Jane torna amb el senyor Rochester. Perquè el sent cridar desesperat a milers de quilòmetres de distància, aquesta unió que diuen que tenen, es connecten. Sí, estan connectats per l'univers, sí. Que ella diu, espera, el dia que tu em vas cridar era... Bueno, crec que era un dijous, dilluns, no me'n recordo el dia. Diu, aquell dia, aquella hora, jo vaig sentir-te i vaig respondre, on ets? Ja vinc. Dius, uau. Sí, m'agrada molt. No li arriba a dir per no posar-lo més nerviós, però ella se'n dona compte de sí, de que i el mateix dia, just quan ell crida, és quan ella la sent. I a més, i també dius, quin no podia ser en un moment més, com se'n diu? Puntual, no. Sí. Bueno, sí, i precís, necessari, perquè és en el moment en què la Jane està a punt de cedir a tots els xantatges del John i és com just la trucada que et salva, saps? De dir, m'estan trucant, no puc, ho sento. Sí. I just la fa desistir d'això i tornar amb ell. Si no, se n'haurien anat... Us imagineu la gent a la Índia? Jo no, No. Per favor. No. Ai, m'ha fet molta gràcia aquest moment perquè al veure-ho amb els de casa van dir s'està tornant boja. I jo, que no, que ja veureu. Que ja veureu. Jane, estimada. Ai. Sí, m'encanta. I jo us ho dic, per mi, al final amb el que acaba és dur, però és la manera en la que els dos es poden complementar i poden treure's el millor l'un de l'altre i tenen una relació més equilibrada. M'ha agradat molt. El paràgraf aquest final, no?, que descriu el seu amor sa, com ha de ser una relació d'amor. És que ho trobo que ara és com molt normal i dius, ai, que maco, amor sa, i ja està. Però és que trobo que per l'època és molt fort, perquè la majoria de matrimonis que hi havia eren concertats. Per classes socials, et busquem perquè aquesta família en tenen una filla i ja està. I que ella escriu una història així, és que ho trobo molt modern. Sí, totalment. I com a iguals, que tot ho van dient, no? Per molt que alguns moments ell la tracti... Que a mi no m'acaba d'agradar això, que li va dir en floreta o com diminutius d'aquests. I jo això ho trobo excessivament cheesy i cursis. Sí. Que a veure, que cadascú, que hi ha moltes parelles que es diuen coses així. Però jo... Que no venim aquí a jutjar ningú, Exacte, que cadascú fes el que vulgui. Però jo quan sento coses així és que em fa com, no sé... Ai, doncs a mi sí que m'agradaria que em diguessin aquestes coses. Sí, no, per favor. No m'ho he imaginat, Ja sabeu el que penso. Per cert, parlant de tot això, Marta, crec que vaig veure que ahir va ser un tuit, crec que vas fer una cita de la Jane Eyre, oi? Quan dius, per a nosaltres estar junts representa ser tan lliures com en la solitud i tan alegres com en la companyia. Com en la companyia, sí. Jo crec que aquesta és la definició d'amor, jo crec. Sí. O sigui, em vaig emocionar al llegir-ho. Era com, uau. Sí. Només coses, sí. Ara estic en un estat de com en els núvols. És que una cosa és llegir i l'altra és comentar, perquè quan ho comentem, jo després dels directes em quedo com una sensació com similar a la de la lectura, saps? Com, uau, que heavy, amb tota l'eufòria. No sé. Pues ràdios. Doncs trencarem totalment d'arrel amb aquest sentiment tan bonic, amb aquests finals feliços, amb aquesta alegria, amb aquest romanticisme, perquè, ja ho vam anunciar la setmana vinent, però la propera lectura, el nostre proper vermut literari serà... Preparades? El teniu? El tenim. Jo no el tinc. Ah, d'acord, doncs Mariona, preparada? 3, 2, 1... Tadam! La filla del rei d'Hongria i altres contes truculents de l'edat mitjana. Passem d'una història amb final feliç, romàntica, dura, però bonica, a finals molt xungos. Ens encanta, també. Que hi ha gent que ja l'ha comprat, també per apuntar-se al club. La lectura conjunta, sí. Fantàstic. Per Instagram m'ha dit gent això, que ja l'han reservat a la seva llibreria i que l'anirà a buscar la setmana que ve. Així que guai. A més, és molt curtet. Sí. És perfecte per l'època d'haver acabat examen, Sant Joan, etc. És un d'aquests llibres que es llegeix amb una sentada. Tu et poses i jo crec que en 2 hores, 3 hores ja l'has acabat. Sí? Sí.
Perquè a vegades és això, a vegades enganyen els llibres curts, dius, serà ràpid de llegir, i el comences i depèn de la prosa, a vegades costa el doble d'un de llarg. També és veritat, però com que està explicat tipus rondalla, com un conte popular, pel que m'ha semblat veure, no l'he començat encara. Serà bastant àgil. Jo vaig començar, només, no he fet trampes, només per veure això, la prosa com era, i sembla bastant. No he fet trampes, diu. Perdonem, no passa res. Jo tinc curiositat pel pròleg, perquè vaig llegir també el de la Faula, de Guillem de Torroella, que també és de la mateixa col·lecció, i em va encantar el pròleg, o sigui, com introduïen i com et venien el llibre, en plan, no sé, com molt modernet, saps? En plan de, sí, no sé què, Star Wars, no sé quant. Hi ha spoilers en la introducció, ho sabeu? Perquè a vegades no sé si llegir introduccions o no. No, o sigui, la introducció, per exemple, de la Faula era rotllo. Sí, aquest conte es va fer molt popular perquè tothom feia spin-offs i retellings com si ara estigués molt de moda El Senyor dels Anells i sortir de Silmarillion i no sé, en plan, t'expliquen com molt tipus així. Vale. Bueno, estic mirant i crec que sí que resumeixen una miqueta les temàtiques de cada un dels contes, així que jo personalment llegiré primer els contes i després llegiré el pròleg. És que a vegades m'ha passat que llegeixes introduccions i dius, per què ho he fet? Per això ho farem al final millor, vale. Sí, que de fet hi ha editorials que sí que són intel·ligents i posen aquests pròlegs, però els posen al final. I té més sentit. No, o que posen conté spoilers o alguna cosa així. Jo, Jane Eyre, tinc aquest, espera. Aquest en anglès ho posava. Spoiler. Crec que ho posava. Conté com informació... Espera, recordo que vaig dir, gràcies, sisplau, per haver-me avisat. Us imagineu fer la lectura conjunta sabent tot? No, bueno, sí, ho sabem. Bueno, ja, cert. Però sí, t'entenc. Ai, que bo, que bo. I, Mariona, ja veuràs que quan rellegeixis el llibre, quan rellegeixis Jane Eyre, te'n donaràs molt més de totes les pistes, com hem fet la Marta i jo, tots els indicis, i ho veuràs tot molt més clar i diràs, si ja m'ho estaven insinuant des del principi. Sí, no, ho faré d'aquí un temps, també quan hi hagin anat oblidant algunes cosetes, que sempre s'acaben oblidant, el tornaré a rellegir. Sí. Doncs mira, ho posava aquí. Diu, conté detalls explícits sobre l'argument. Bueno, ho poso en anglès, però és com, vale, merci, com... Gràcies. Si ho veus. Ai, m'ha com va la pantalla. Aquí en parèntesis. Sí. Però vaig així. Doncs ja ho sabeu, us estarem el dia 27 de juny per comentar aquests contes truculents de l'edat mitjana. Jo estic patint perquè sabeu que jo soc molt sensible, no m'agraden les històries de por i no sé si podré dormir per les nits. Jo us aviso que vaig llegir un de Crimscat, de l'editorial, i vaig tenir malsons. I jo juraria que és per la lectura. Quines ganes de patir, per favor. Ho vaig passar bastant malament. Ho veurem amb aquest. Perfecte. Doncs, de veritat, moltíssimes gràcies a tots i totes els que ens heu estat seguint per xarxes, que us heu emocionat amb nosaltres llegint Jane Eyre. De veritat, és una lectura, jo crec, superactual, que pot agradar tant a homes com a dones, que ens parla de feminisme, d'igualtat, d'una relació sana i que, a més, té punts de terror, de sobrenatural, en fi, que pot agradar a molts lectors diferents. Així que us el recomanem. Totalment. I que si heu vist Rebecca, té moltes connexions també, s'assembla bastant, aquest suspens o que hi ha algú a la casa, el jardí secret, o sigui, sí. Que si us han agradat totes aquestes històries, us agradarà molt també Jane Eyre. Que suposo que molta gent ja l'ha llegit la Jane Eyre, jo, mira, encara el tenia pendent. Sí, bueno, de fet, crec que va haver-hi un parell de persones que també estaven seguint la nostra lectura, o estaven llegint Jane Eyre per primera vegada. Sí. No vaig estar sola. I si no ens heu pogut seguir en directe, deixeu-nos els comentaris aquí a YouTube el que us ha semblat aquest final i també per xarxa social amb el hashtag #LlegimAmEire i us seguirem llegint. Totalment. Fins a la propera, noies. Gràcies. Adéu.